La Dana, la borrasca, s'han retirat en les últimes hores cap al nord-est. Estan al nord de les Illes Balears i des d'allí ens envien encara vents de mestral, vents de ponent, que durant la nit i matinada s'han deixat sentir a la major part de la comunitat valenciana, les ratxes més fortes al voltant de 50-60 km per hora en punts del nord, interior sud de Castelló, també a les zones més centrals de València o a l'interior d'Alacant. Aquestes ratxes de vent han impedit que les temperatures nocturnes pogueren baixar més. L'ambient ha sigut fred, però no han tingut temperatures negatives. Les temperatures més baixes han quedat al voltant de 0 graus a Fredes, també a Vistabella, un grau hem tingut a Morella i també a Vilafranca. Temperatures ja de 2, 3, 4 graus, on ja més han baixat a l'interior de València i també d'Alacant. En punts de la costa, les temperatures, aquests 8, 9 graus que hem tingut a les capitals com a temperatures més altes, però encara fins i tot hem tingut temperatures una miqueta més altetes en punts de la Safor de la Marina o també al sud, al Baix Segura, temperatures al voltant dels 10 graus. Veiem a les imatges del satèl·lit Meteosat com la borrasca perfectament formada, sempre en aquest gir ciclònic en el sentit contrari a les agulles del rellotge, ha anat desplaçant-se cap a la zona del nord de les Illes Balears. Des d'ahir envia encara alguns núvols que deixen el cel ennuvolat, algun floque de neu a les zones de muntanya de Castelló, al voltant de 900 dels 1.000 metres. Avui, situació meteorològica marcada per aquest vent de mestral, que deixa l'ambient una miqueta antipàtic, que serà la constant de cara a la recta final de la setmana. Aixòs núvols abundants a les zones de més al nord, precipitacions molt dèbils, poc importants, anecdòtiques, però en forma de neu a les zones de muntanya. Les temperatures mínimes no han patit canvis o han pujat, les temperatures màximes també podran pujar lleugerament, especialment en punts de la costa del centre del sud de la comunitat. Avui podem tocar els 16 o els 10 graus. Demà divendres encara es manté aquest vent de mestral, deixant un ratxe una miqueta desagradable, sobretot al nord de la comunitat, sempre més fort i portant alguns núvols que de tant en tant podien deixar algun floque de neu. Temperatures sense canvis o amb tendència a pujar lleugerament al centre del dia. I el cap de setmana, tant el cap de setmana com en l'inici de la pròxima setmana, marcats, determinats pel vent de mestral, bufarà fort al nord, més fluix al centre cap al sud i una miqueta més aponentat. Això farà que les temperatures puguin pujar lleugerament. I tant dissabte, diumenge com dilluns, sempre més núvols al nord amb algun floque de neu, algunes arabades.